Jo sóc la Cristina Gavaldà. I jo sóc en Lluís Casaugà. I sóc professora de la EASO. De l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança d'Ordino. Això està Andorra, eh? Far away, al Pirineu. Doncs bé, estem aquí per explicar-vos que hem participat en la 7a edició dels Audiocontes i en el qual hem resultat escollits i venim aquí per explicar-vos una mica el que vam fer. Sí, d'audiocontesdelmón.org, que és una plataforma magnífica que vol canviar el món. I nosaltres què vam fer? Doncs vam intentar canviar el món. Sí, amb el nostre format, amb la nostra idea, ens va semblar un projecte molt interessant i a la vegada un repte artístic que ens venia molt de gust d'afrontar, ja que ell ens dedica a la plàstica, jo a la música, creia molt convenient aquest tipus de projecte. Exacte, vam unir forces, vam fer un projecte conjunt, no? I entre les idees de Lluís i les aportacions meves, a nivell musical i a nivell de mental i de tot, Max doncs, Mix, Poti Poti, total, vam fer un Poti Poti i ens va sortir en compte fantàstic i meravellós. Però maco, la veritat. Però maco. I agraïm a tothom els que ens van votar, evidentment. Però bé, el motiu pel qual estem aquí avui, realment, és perquè us convidem a tots en què participeu en el micromecenatge que s'ha endegat per poder realitzar l'edició d'aquest 7è llibre d'audiocontes. Micromecenatge, és a dir, que hi ha molts petits mecenes que ens poden ajudar a fer que aquest petit conte s'acabi de fer realitat del tot. És a dir, que ens puguin editar l'audiollibre que ha de sortir ben aviat. Però necessitem un cop de mà, així un cop de mà d'aquests de pasta. Petit. Bé, sí, no cal que sigui excessiu. I a la participació de tots, evidentment, els grans de sorra aniran sumant. I, evidentment, si voleu escoltar qualsevol dels projectes que hi han i participaran en aquesta 7a edició, estan tots penjats a la mateixa pàgina. I esperem que us agradi molt i que creieu que és un projecte interessant per participar-hi. Així que... Que si voleu canviar una mica el món, doncs ajudeu-nos a compartir això, eh? I res més. Em sembla que només ens queda dir... Ja veu àncores! Ja veu les àncores!